trobo que és molt penós pensar que gent que hagi defensat el seu país estigui ara amb la sentència que han cridat, que són de 9 anys, de 13, per reivindicar els nostres drets, reivindicar el nostre futur, per reivindicar en plan que defensar el país no és un delicte i realment en plan trobo que s'hauria de defensar i aturar realment el país. Està molt bé realment la resposta de la gent, que estem aquí tots junts, estem fent país, volem aturar el país, volem que la gent cregui que això no està bé com no és un delicte, però si no és un delicte defensar el nostre país. I el que va passar també l'1 d'octubre, en plan, trobo que en plan defensar les urnes vam estar super ben conscienciats i vam voler fer un bon acte i la vam aconseguir. Què m'esperava de la sentència? Doncs el que hem rebut. De veritat no em pensava que es passarien amb la rebel·lió, sinó que estaríem en això en uns 15 anys, han sigut 13, fora de lloc, però cap sorpresa. L'acció, doncs una cosa les institucions, una altra cosa som nosaltres com a ciutadans. Nosaltres com a ciutadans, probablement passa per sobre la Generalitat. Llavors prendre accions com, i no tant al Parlament, sinó a la gent, que és on tenim, jo crec, els problemes importants. I anar, doncs, Hong Kong és un gran exemple. Diuen justícia i no ho és. No ho és. Hi ha els presos al carrer i lluita tu també. Diuen justícia i no ho és. No ho és.